Catalunya esperarà la tramitació parlamentària per presentar esmenes als pressupostos de la Generalitat. La portaveu al Parlament, la jesusenca Mònica Sales, ha sigut molt crítica amb el govern de Salvador Illa. Un dels primers compromisos que va adquirir el president Salvador Illa quan va ser investit el 8 d'agost va ser que el dia 1 de gener hi hauria pressupostos al país vigents i veiem que això és impossible. De seguida aquesta i altres qüestions d'actualitat política. Abans els avancem altres titulars d'avui, quan és divendres 22 de novembre. Junts per Amposta assegura que el govern d'Adam Tomàs hagués pogut recórrer la sentència de l'Eucaliptus. Manel Ferrer considera una negligència per part dels republicans. Aquí hi ha una deixadesa més que evident i una falta de rigorositat i una negligència de l'actual equip de govern d'Esquerra Republicana de Catalunya. L'alumnat de l'Institut dels Alfacs podria tornar a l'aula el proper dilluns, un cop acabi la primera fase de la instal·lació d'una malla metàl·lica per evitar futures esllavissades. L'última setmana no han pogut assistir a les classes pel despreniment de pedres. La previsió més optimista seria tornar dilluns i, si no, doncs seria a partir de dimarts. Tot això depenent de les indicacions que ens diguin l'empresa. Feminars visibilitza el coneixement generat per dones i col·lectius dissidents. Tindrà lloc fins al proper 24 de novembre a l'Opati d'Amposta i amb propostes artístiques i culturals. Perquè moltes vegades s'associa la feminitat a idees més de la intuïció, de les cures, i les dones també són éssers intel·lectuals. Benvinguts i benvingudes a una nova edició de l'informatiu. Avui comencem en l'ensurt de dijous a la tarda al carrer de la Rosa de Tortosa per la caiguda d'una part d'un sostre d'una casa. L'immoble estava desocupat i no ha afectat els edificis propers, ni tampoc s'ha hagut de desallotjar a cap persona, segons ha informat Bombers de la Generalitat a Canal 21. Obrim ara plana política amb Junts per Catalunya, que ha carregat contra la gestió de Salvador Illa amb els pressupostos. La jesusenca Mònica Sales, portaveu de Junts al Parlament, ha lamentat el retard dels comptes. Mònica Sales supervisa tots els temes que Junts per Catalunya lidera i són d'interès per a les Terres de l'Ebre. La diputada i portaveu de la formació al Parlament defensa que amb la seva oposició pot tindre també una visió àmplia del país. Tinc la sort de poder supervisar tots aquells temes que Junts per Catalunya lidera des del Parlament de Catalunya, tindre aquesta visió nacional àmplia que em permet un coneixement del país molt extens, però òbviament amb el tàndem que jo tinc la sort de fer amb Irene Negre, perquè som dos diputades ebrenques de Junts al Parlament de Catalunya, estem a sobre de tots els temes. En qüestions de política catalana, la jesusenca ha sigut molt crítica amb el govern de Salvador Illa per com estan portant les negociacions per tirar endavant els pressupostos, uns comptes que no estaran llestos per l'1 de gener, tal com va prometre Illa. També lamenta que el govern català no reclami a Madrid ampliar el sostre de la despesa. Jo crec que cal que diguem que un dels primers compromisos que va adquirir el president Salvador Illa quan va ser investit el 8 d'agost va ser que el dia 1 de gener hi hauria pressupostos al país vigents i veiem que això és impossible. Per mi és bastant decebedor veure com un govern de la Generalitat de Catalunya no aixeca la veu per aconseguir un marge més ampli de sostre de despesa per al país. Uns diners que revertirien en múltiples institucions, moltes no governades per Junts per Catalunya, però sí que afavoririen els ciutadans de Junts per Catalunya. D'esta manera, assegura que Junts treballarà amb les esmenes als pressupostos un cop es tramiten al Parlament. En una entrevista a Canal 21 Ebre, la també vicepresidenta de Junts ha reivindicat la figura de Carles Puigdemont, elegit president del partit en el Congrés celebrat a Calella, i ha denunciat l'arbitrarietat de la justícia a l'hora d'aplicar la llei d'amnistia.
Norma Pujol ha dimitit com a directora de l'Institut pel Desenvolupament de les Comarques de l'Ebre. En un fil a la xarxa social X, la flixenca ha explicat que després d'esperar un temps prudencial en el càrrec des que s'ha formalitzat el nou govern, ha presentat la seva renúncia al conseller Miquel Samper per tal que nomenen a una nova persona a la direcció de l'IDC. Pujol va ocupar el càrrec fa poc més d'un any, un període del qual destaca projectes com el Life Migrato Ebre i que ha qualificat de fita imprescindible per a la connectivitat ecològica del riu. Ara baixa més clau fins a la política municipal perquè Junts per Amposta assegura que el govern d'Adam Tomàs hagués pogut recórrer la sentència que obliga a pagar a l'Ajuntament i als veïns de la urbanització Eucaliptus 1 milió d'euros. Manel Ferrer considera que es tracta d'una negligència clara de l'actual alcalde. Junts per Amposta ha carregat amb contundència contra l'equip de govern municipal per la sentència de la urbanització Eucaliptus. Esta obliga els veïns i a l'Ajuntament a pagar una indemnització d'1 milió d'euros a l'empresa Apartamentos Delta SL per una irregularitat en la reparcel·lació l'any 2010. Junts ha lamentat que l'alcalde Adam Tomàs culpe l'anterior govern de Manel Ferrer d'este litigi. També assegura que l'equip de govern actual menteix quan diu que la sentència era ferma. Que no es va recorrir la sentència davant del Tribunal Suprem o davant de la mateixa sala en un recurs de cassació. Si jo, repeteixo, si jo hagués estat, hagués continuat com a alcalde, de totes, hagués presentat aquest recurs de cassació. Si no, davant del Tribunal Superior de Justícia, directament davant del Tribunal Suprem, en defensa dels interessos de l'Ajuntament i, lògicament, també de tots els veïns dels eucaliptus. I aquí sí, per tant, aquí sí, aquí hi ha una deixadesa més que evident i una falta de rigorositat i una negligència de l'actual equip de govern d'Esquerra Republicana de Catalunya. Ferrer també ha assenyalat que la primera sentència del 2015, quan encara governava Convergència i Unió, va fallar a favor de l'Ajuntament. Va ser 4 anys més tard, amb els republicans, que un nou recurs va donar la raó a l'empresa. Ara s'haurà de pagar 1 milió d'euros. D'estos, 300.000 corresponen a interessos i els assumís l'Ajuntament. Els altres prop de 700.000 euros, tal com obliga la llei, s'han d'assumir per tots els propietaris de la urbanització. I Junts per Tortosa ha celebrat que la campanya de Nadal de Tortosa tingui pista de gel. Segons la formació, l'equip de govern actual volia eliminar-la. Junts per Tortosa ha celebrat els 10 anys de la pista de gel, tot i els intents del govern municipal per eliminar-la. Segons el portaveu Meritxell Roger, Movem, PSC i Esquerra, juntament amb la CUP, van assegurar l'any passat que Tortosa no tindria mai més una pista de gel. De fet, segons la formació, suprimir la pista de gel era un dels punts que la CUP demanava per donar estabilitat al govern. I que aquella moció de la CUP que van votar el PSC, Movem i Esquerra dient que no hi hauria més pista de gel a Tortosa, doncs ha estat això, paper mullat i un xec en blanc com ha estat al llarg de tots els mesos, aquest any i mig que portem de govern, que la CUP posa en definitiva el que ha fet és simplement tenia un objectiu, que era que nosaltres no estéssim al govern i a partir d'aquí tota la resta és igual a nivell ideològic i per tant aquí està la pista de gel i per tant celebrem que realment no s'hagin deixat influenciar i que al final la pista de gel estigui aquí, sigui una realitat i que hi col·labori també l'Ajuntament de Tortosa. L'octubre de 2023, el govern municipal va donar suport a una moció de la CUP que demanava una alternativa sostenible a la pista de gel. Els cupaires es van mostrar a favor d'aquesta iniciativa, però criticaven la despesa energètica que suposava. Ara el govern instal·larà una pista de gel sostenible que utilitzarà aigua no potable i reduirà el gruix de gel. S'inaugurarà el proper 29 de novembre. Seguim a Tortosa perquè l'Ajuntament ha anunciat que construirà una rampa d'accés que connectarà la Via Verda amb Ferreries. Es farà a partir d'una subvenció de la Generalitat per desenvolupar actuacions vinculades a la mobilitat segura i sostenible. L'Ajuntament de Tortosa ha aconseguit una subvenció de 150.000 euros del Servei Català de Trànsit per connectar la Via Verda amb el barri de Ferreries. L'ajut permetrà construir una rampa d'accés per a bicicletes i vianants entre l'antic pont del ferrocarril i l'avinguda de l'estadi. L'alcalde, Jordi Jordan, ha apuntat que el cost d'aquesta actuació serà de 190.000 euros.
rebut una subvenció de 150.000 euros que ha demanat l'Ajuntament per a crear una rampa d'accés des de la Via Verda a l'Avinguda de l'Estadi davant de l'Institut d'Artosa i crear també un nou carril bici fins a aquest institut i fins a l'Institut de l'Ies de l'Ebre. El cost total són 200.000 euros. Hem sigut un dels ajuntaments millors puntuats a l'hora de demanar aquesta subvenció i ens han atorgat uns 150.000 euros, que vol dir que en la pràctica la totalitat serà subvencionat gràcies a la Generalitat i a aquesta subvenció. Jordà va anunciar aquesta actuació durant la presentació del procés participatiu del Pla de Mobilitat Urbana Sostenible, un document estratègic a 6 anys vista per planificar la mobilitat del municipi, amb l'objectiu d'aconseguir desplaçaments més sostenibles, eficients i adaptats a la ciutadania. Segons la diagnosi del pla, a Tortosa es realitzen 12.000 desplaçaments diaris. D'aquests, 3 de cada 4 són interns i la resta de connexió. En aquesta atenció als mitjans, l'alcalde de Tortosa, Jordi Jordana, ha aprofitat per celebrar la reobertura de l'antic Mercat del Peix. A principis de 2025, l'espai que va deixar buit el Viena l'ocuparà un restaurant de sushi amb un projecte de diferents empresaris. Jordana ha destacat que això demostra la dinamització econòmica i comercial que té la ciutat, on recentment també s'ha instal·lat una nova botiga d'electrodomèstics, Europa Stocks, i també la pastisseria Fresquet. És una bona notícia que finalment en poques setmanes una nova empresa del sector de la restauració, d'un restaurant, se vulgui instal·lar al Mercat del Peix. Això demostra que Tortosa està sent una ciutat molt viva, dinamitzada. Ara fa pocs dies inauguràvem una nova pastisseria, també una nova botiga d'electrodomèstics i per tant, tot i que va marxar el Viena per una política a nivell de la cadena, a nivell global, que el fet de que ara ja s'hagi anunciat que una nova empresa del sector de la restauració vulgui instal·lar un nou restaurant en aquest indret, penso que demostra la dinamització que té la ciutat en aquests moments i que també ens reforça com a capital de serveis. Avui també hem conegut que l'Ajuntament està estudiant la possibilitat de reobrir el Wind Tortosa en cap de setmana. Fa aproximadament un any el govern municipal va haver de reduir horaris, ja que el dèficit del servei era superior al 1 milió d'euros. L'Ajuntament de Tortosa està estudiant la possibilitat d'ampliar l'horari d'obertura del complex Wind en cap de setmana durant el primer trimestre del 2025. El regidor d'Esports, Víctor Grau, ha explicat que per fer-ho s'ha obert un procés de participació amb els usuaris per conèixer quines són les seves demandes. Ens ha de permetre ajustar els horaris i l'activitat del Wind no només de dilluns a divendres, sinó també en horari de cap de setmana durant el primer trimestre del 2025 i, per tant, ja com a servei consolidat a partir d'ara. Això és fruit, com ja vam dir en el seu moment, dels esforços de gestió. Hem incorporat a la gerència de tots els esports, avui m'acompanya Jesús Auré també, evidentment també impulsada des de la presidència, d'intentar fer tota una planificació estratègica, tot un pla d'acció que ens permeti fer justament això, posar en ordre i començar a optimitzar els recursos, no només econòmics, sinó també laborals, per intentar millorar el servei, incrementar el servei i fer nova oferta com fem ara avui, no? A més, el Wind ha ampliat aquest mes de novembre l'oferta d'activitats dirigides. En concret, s'han incorporat 6 noves activitats de ioga i pilates, una mesura que respon a la petició dels usuaris. També, per primer cop aquest Nadal, s'organitzarà un campus esportiu a les seves instal·lacions. Anirà adreçat a infants d'entre 3 i 9 anys i tindrà lloc del 23 de desembre fins al 3 de gener. El director territorial d'Educació a l'Ebre ha confirmat que l'alumnat de l'Institut dels Alfacs de la Ràpita podria tornar a l'aula el proper dilluns, a molt tardà, dimarts. Un despreniment de pedres va provocar que el passat 14 de novembre es desallotgés l'edifici. L'alumnat de l'Institut dels Alfacs de la Ràpita podria tornar a l'aula el proper dilluns després d'una setmana fent classes telemàtiques en alguns casos i en altres reubicats en altres centres educatius del municipi. El passat dijous 14 de novembre es va desallotjar l'edifici pel despreniment de pedres d'una cantera propera. Per evitar que es repeteixi aquesta situació, l'Ajuntament i el Departament d'Educació estan instal·lant malles metàl·liques. El director territorial d'Educació a les Terres de l'Ebre, Mario González, ha anunciat que dilluns, a molt tardar dimarts, l'Institut podria recuperar l'activitat.
Ningú ens ha dit que el centre no és segur, ningú ens ha desautoritzat l'activitat educativa. El que hem fet és donar màxima tranquil·litat, buscar tota aquesta prevenció i aquesta seguretat, i per tant hem de decidir des del Departament d'Educació, des dels serveis territorials, quin és el moment de retorn. Hem acordat, en aquest cas, de manera consensuada amb l'Ajuntament, que el moment idoni és quan s'acaba aquesta primera fase, que és la part més sensible, més propera al centre, i això està pendent de que sigui demà divendres o, si no, dilluns. Per tant, la previsió més optimista seria tornar dilluns i, si no, doncs seria a partir de dimarts. Tot això depenent de les indicacions que ens diguin l'empresa. Però aquesta ja avisada només ha fet que reactivar les demandes de les famílies, que des de fa anys reclamen un nou institut. Sobre això, el director territorial d'Educació ha apuntat que es traslladarà la proposta. Que a partir d'aquí hi ha una mobilització, hi ha un interès, hi ha el que correspongui, l'impuls que vulguin donar les famílies perquè es pugui valorar, doncs cap problema. Des de serveis territorials també tenim tot l'interès en tindre els millors centres acondicionats. Haurem de traslladar aquesta proposta. Formalment no ha estat. Si això ha de poder ser, doncs caldrà valorar-la i tenim tot l'interès. González ha destacat la coordinació entre les diferents administracions per trobar les solucions amb la mateixa celeritat possible. Tret de sortida del gran recapte d'aliments. A Tortosa participaran prop de 200 voluntaris en la recollida entre avui i demà a una vintena de punts. El gran recapte ha arrencat aquest divendres arreu de Catalunya, també a Tortosa. El mercat municipal i diversos supermercats de la ciutat s'han sumat un any més a la iniciativa solidària, que també destinarà la meitat de les donacions econòmiques al País Valencià. El coordinador del Banc d'Aliments a les Terres de l'Ebre, Òscar Ologaray, ha fet una crida a donar el doble per poder ajudar a tothom. I enguany, a més, tenim també els companys del País Valencià, que a través del Banc dels Aliments d'allà farem arribar la meitat de les donacions econòmiques allà per ajudar també en aquesta situació tan i tan complexa. I per tant això té una derivada. Si la meitat de la recollida va allà, el que demanem a la població és que es pugui recollir el doble, perquè si recollim el doble podrem arribar a ajudar a totes les famílies que ho necessiten del territori i també a totes aquelles famílies que ho necessiten del País Valencià. Es demanen especialment aliments d'alt valor nutritiu i de llarga durada com llet, oli, pasta, llegum cuit o arròs. La regidora d'Acció Social, Dolors Bel, ha recordat que durant el darrer any s'han reduït les donacions en un 15% i ha apel·lat a la solidaritat. La cistella de la compra, evidentment, cada dia se fa més cara perquè els preus han pujat i, per tant, se fa més dificultosa per a moltes famílies. Però pensem, no, des d'aquest punt de vista solidari, en totes aquestes famílies que estan en una necessitat perentòria, en una necessitat bàsica i extrema, i, per tant, jo crec que aquí hem d'apel·lar a la solidaritat, en aquest cas dels tortosins i de les tortosines. Per la seva part, l'alcalde de Tortosa, Jordi Jordà, ha agraït als voluntaris i al conjunt de la ciutadania la seva col·laboració amb el gran recapte. També ha posat en valor les accions de l'Ajuntament per ajudar aquells que més ho necessiten. També des de les administracions i des de l'Ajuntament estem fent un esforç per a arribar a totes les famílies que ho necessiten a Tortosa per a tindre totes les necessitats bàsiques cobertes i, per tant, des d'aquí dir, no, que hi ha aquesta col·laboració per una banda ciutadana, per una altra l'administració i totes aquestes entitats que de manera conjunta pues, treballem per a que realment tothom estigui atès en les condicions de dignitat que se mereixen. El concert de Santa Cecília de la Banda Municipal de Música d'aquest proper dissabte 23 de novembre també recollirà fons per als afectats per la Dana a València. L'Hospital Comarcal d'Amposta ha estrenat nova sala de dilatació a l'Espai Dona i Salut. La sala ha estat dissenyada amb l'objectiu de crear un ambient relaxat perquè les pacients se senten com a casa. La sala també té accés directe als quiròfans per donar resposta immediata a qualsevol urgència. L'Hospital Comarcal d'Amposta ha estrenat nova sala de dilatació més àmplia i lluminosa. La sala ha estat dissenyada amb l'objectiu de crear un ambient relaxat i propici al part per generar benestar a les dones usuàries. La directora gerent de l'Hospital Comarcal d'Amposta, Maria José Rayo, ha explicat que aquesta sala també té accés directe als quiròfans per donar resposta immediata a qualsevol urgència. Jo crec molt en un trinomi que és qualitat, seguretat i humanització, i crec que tot aquest espai dona una mica és el que vol englobar. És al costat de l'àrea de quiròfano, en una comunicació directa interior, que si
algun embaràs acaba sent una cesària urgent, doncs que sigui ràpid el trasllat, i això ens dona molta més seguretat. La cap de ginecologia de l'Hospital Comarcal d'Amposta, Montse García, ha afirmat que es tracta d'humanitzar l'espai i que les pacients se sentin com a casa. Totes les qüestions tècniques que tenim, però també la part de comoditat, d'humanitat, no? De que la pacient se senti com a casa, pràcticament, o millor que a casa. Que la dona respon molt millor també als tractaments i a tot el que li fem quan està més còmoda. És curiós, eh? Per la seva part, el també ginecòleg del centre, Francesc Pérez, ha explicat que en aquesta nova sala ja s'han atès 3 o 4 parts i que la valoració de les pacients és molt bona. El feedback de les pacients que han estat ateses i la valoració és extraordinària, estan molt, molt contentes. Com deia, ja no només en el que és l'espai, en les instal·lacions, els és molt agradable, els és molt confortable, sinó també en tot com s'ha muntat el circuit d'atenció a la pacient i acompanyants, tant en el moment del part com després en l'estància a la zona d'hospitalització i evidentment també tot el seguiment que se'ls ha fet prèviament al part. L'alcalde d'Amposta, Adam Tomàs, ha destacat la millora contínua que s'està realitzant de l'hospital per tal de donar més i millors serveis als usuaris. Nosaltres, com a polítics, com a president del Consell d'administració de l'Hospital Comarcal, el que fem al final és ser sensibles a les peticions que tots els equips, en aquest cas la direcció, però també els equips de metges, ens traslladen, i nosaltres al final d'alguna manera el que fem és possibilitar, no?, que aquelles propostes que ens fan de millora de l'hospital tiriguin endavant. Recentment s'han reformat els 4 consultoris de ginecologia per atendre mútues i CatSalut i s'ha posat en marxa una sala de tractament per a rehabilitació del sòl pelvià, fisioteràpia i altres serveis. I reivindicar el pensament femení és el tema que centrarà l'edició d'enguany del Feminars. Fins al 24 de novembre, i coincidint amb el 25N, Dia Internacional contra la Violència envers les Dones, el festival vol mostrar l'estreta relació entre l'art i el feminisme. Tret de sortida del Feminars, el Festival d'Art i Feminisme, que se celebrarà al Centre d'Art Lopati d'Amposta fins al proper 24 de novembre. Aquesta edició explorarà el coneixement creat per dones i persones dissidents a través de temes com les passions, el cos, la identitat i el feminisme. Anna Zahera és la comissària del certamen. S'associa la feminitat a idees més de la intuïció, de les cures, i les dones també són éssers intel·lectuals que al llarg de la història contemporània han generat pensament. En aquesta línia, la directora de l'Opati, Aida Boix, ha destacat que Feminars permetrà reivindicar el pensament femení a través de l'art. Hem volgut ficar l'accent en aquesta temàtica aquest any perquè, si ens parem a reflexionar, tot el pensament que tenim, que ens ha arribat al nostre temps, és un pensament creat per homes, majoritàriament homes blancs heterosexuals, i per tant creiem que és important reivindicar el pensament femení tant d'autores clàssiques com d'autores contemporànies, i com sempre ho fem a través de l'art. L'Ajuntament d'Amposta col·labora al Feminars a través del SIAT, el Servei d'Informació i Atenció a les Dones. La seva coordinadora, Anna Palacios, remarca que el festival és una forma de donar a conèixer aquesta atenció. Fer sensibilització de que el tema de la violència masclista està present a tot arreu i que d'alguna manera les dones que ho pateixen, que sàpiguen que hi ha diferents serveis i organismes que estan a peu pla, que poden acudir, no? El festival inclourà propostes escèniques com Un cos possible i lesbià, que reflexiona sobre el cos lesbià com a cos inútil pel sistema, o la sessió de creació filosòfica titulada Esculpir, pensar, filmar, estètiques feministes. Aquest dissabte 23 de novembre arriba al Casal Tortosí la 13a tarda de cinema i fotografia de muntanya de Tortosa. Un certamen organitzat per la UEC i que té com a objectiu recordar a Joan Sabater Gelador, apassionat del barranquisme
i qui va deixar un important arxiu d'imatges de totes les seues expedicions. Aquesta 13a edició demostra la consolidació del certamen que manté la qualitat tant pel que fa als audiovisuals que entren a concurs com a les fotografies. Aquest any els espectadors es podran traslladar i gaudir de paisatges com les Grots de França o el centenari de Zucaina. Un dels plats forts serà la projecció de la pel·lícula Pasang, l'estem veient, que explica la història de la primera dona nepalí que va arribar a l'Everest. De fet, la tarda de cinema i fotografia tindrà un clar accent femení per posar de relleu el paper de la dona en esports com el barranquisme. I don't think Pasang was very involved politically before that, but after 1990, everything that anyone... Als esports, avui comencem amb futbol perquè la Rapitenca va patir una derrota inesperada el dimecres contra el Cuelloret i aquest cap de setmana buscarà recuperar el terreny perdut guanyant al camp del Figueres. El conjunt del Montsià arrossega algunes baixes, però confia en poder sumar els 3 punts i escalar posicions a la taula classificatòria. Dan Reverter, el porter de la Rapitenca, explica que veu al grup B. Veig l'equip molt bé, penso que hi ha un bon grup, hi ha una bona pinya. Estem tots junts i sabem tots per el que hem de luchar. I bueno, crec que és un partit que no sigui gens fàcil. El Figueres fos, és un equip bastant històric, un equip que va molt de nom, un camp molt gran i bueno, crec que a nosaltres ens anirà bé jugar al camp gran. I l'Handbol Amposta confia en poder sumar els primers punts de la temporada a la pista de l'Handbol Ribes, en la que serà la 10a jornada de la divisió d'Honor Plata. L'Amposta és cuer i el seu rival, 8è. Però l'entrenador Joan Curto veu la confrontació com una nova oportunitat per guanyar, tot i que el rival és un conjunt molt complet. Com sempre, és una oportunitat per a començar a guanyar. Este últim fin de setmana vam estar a prop de fer-ho, vam perdre el final per un gol. Bueno, cada vegada que pensem que estem competint millor i és qüestió de temps començar a guanyar. Les noies estan treballant bé i els nostres objectius són allí i treure els primers punts de la temporada. Arròs Montsià patrocina aquest espai. Moment ara per la previsió meteorològica. Quan el vent, Albert, ja va a menys, no sé si continuarà aquesta tendència durant el cap de setmana i ens deixarà respirar una mica més tranquils. No, este cap de setmana, des de luego, no serà tan vento, Sílvia. Bé, avui el dia ha començat, això, com comentàvem, amb vent, ja menys, va a menys, imatges este matí des de Móra d'Ebre, cel una mica rogent a l'horitzó, en estos núvols de vent, el riu Ebre, bé, baixant en ganes, fruit dels desembassaments d'aquests últims dies. En canvi, al massís dels ports li costava a Joan Durà aguantar la càmera en aquestes ratxes de vent que han bufat. Unes ratxes de vent que les veurem a continuació. Avui han arribat a 80 km per hora això, el massís dels ports, 76,5 al Perelló, 74 a la Pobla de Massaluca i en general entre 50 i 60 a la resta del territori. I tot això que ha fet baixar les temperatures sensiblement. Les veurem a continuació en unes mínimes que han estat de 2 graus al refugi de Fontferrer, la Sénia, 1.157 metres d'altitud, per una màxima de tan sols 9,5. Als municipis, a les zones poblades, mínimes entre 8 i 12 graus, màximes entre 15 i 18, 19 graus. Quin temps tindrem per a les pròximes hores? Bé, aquí tenim Bert, que és aquesta altra potent borrasca que arribarà a les costes de Galícia de cara al diumenge, però sobretot afectarà en força les illes britàniques. I això sí, de cara a la setmana que ve, el que ens portarà serà sobretot núvols, uns núvols que ens acompanyaran durant bona part del cap de setmana, especialment la jornada de diumenge, o fins i tot podríem parlar d'alguna gota, una miqueta de pluja en alguns punts de les Terres de l'Ebre, però creiem que serà poca cosa.
La previsió pel demà que ens indica aquest ambient mig nuvolós pel matí, sol a la Ribera d'Ebre, núvols per la Terra Alta i també en general tant a la Ribera d'Ebre, tant al Baix Ebre, perdó, com al Montsià, núvols una miqueta més trencats. Amb el pas de les hores per l'interior sobretot anirien guanyant els terreny, anirien guanyant terreny estos núvols més compactes, però ja seria a primeres hores de la nit, per tant a partir de les 6-7 de la tarda, i tot en un dia on els vents bufaran ja més fluixos de mestral, per la tarda potser reforcen una miqueta del sud en àrees de maró, i les temperatures, les mínimes, estaran al voltant de 3 a 4 graus a l'interior i entre 6 i 7 a la costa. Les màximes, en canvi, pujarien i arribarien a 19 graus en llocs com Móra d'Ebre o Tortosa. Per la jornada del diumenge, el que esperem és, en general, pujada de temperatures mínimes entre 8 i 12 graus en el cas d'Amposta, màximes també que arribarien a 21 graus a Móra d'Ebre o a Tortosa, i sobretot cel nuvolós i pluges que sobretot afectarien més cap a l'àrea metropolitana de Barcelona, Camp de Tarragona, i podrien afectar també en algun punt la Ribera d'Ebre o punts del Baix Ebre, la zona de l'Ametlla, del Perelló, de l'Ampolla, tot en un dia on els vents oferien de caràcter fluix amb algun cop moderat per la tarda de la component sud-est i continuarien aquestes àrees de maror. Per l'inici de la setmana que ve parlaríem d'ambient nuvolós, tant dilluns com dimarts, dimecres podrien tornar les boires a la Terra Alta i en punts de l'interior de la Ribera d'Ebre, i en unes temperatures que, especialment les mínimes, veiem com serien una miqueta més altes respecte al que seria normal ja en aquesta època de l'any. Encararem així el final d'aquest mes de novembre, penúltim de l'any. Albert, moltes gràcies i bon cap de setmana. Igualment. Nosaltres, fins aquí l'informatiu, tornem dilluns, però durant tot el cap de setmana podem seguir l'actualitat a les nostres xarxes socials i portal web. Gràcies per acompanyar-nos i que passen uns bons dies. Thank you.